Ramon, què opines sobre esta manifestació? Tenim que contar que avui està així amb nosaltres Mr. Crujidor. Està Mr. Crujidor, on està Mr. Crujidor? Cruje tu rutina. Cruje tu rutina. Crújala. Ah, sí. Cruje tu rutina. El nou tenor de la xaranga nostra. Buena. Falles a Carquixent. La falles a Carquixent. Sí. Crec que tinc 2 o 3 falles així, ja. No és una pregunta. Carqueixent va en millor. Això, tot ho anem a repetir. No serà pregunta, que també se'n va a sacar el Anem tots ahí en la xaranga. Fas FaceTime amb vosaltres? Que se'n fa... Tinc ganes, ¿sabes? Tenia que agafar el tren, ¿no? No, l'agafes el primer dia i l'últim. Allí te quedes tots els dies. Clar, que sí. Carrer. Ahí tenim hostal. A Cruje la rutina. Cruje tu pantalla. Tenim... Crújela.